El 23% de joves d'entre 15 i 29 anys considera acceptable la violència a través del control abusiu. La teva parella et controla el mòbil per saber on estàs, et diu com has d'anar vestida, et sents controlada per ell, et fa fer coses que no t'agraden, t'interromp o t'ignora quan parles. Tens una relació saludable? Planteja-t'ho. El 25 de novembre és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere.